L'ONCE ha presentat el cupó dedicat a la Torre Rellotge del Port de Tarragona que es podrà comprar el dia 7 de gener. La iniciativa s'emmarca en la sèrie Ciutats en punt i hora, que servirà per donar a conèixer aquest monument centenari per tot l'estat amb més de 5 milions de cupons. Aquest reconeixement coincideix amb la culminació de les obres de manteniment del rellotge i serveix per reforçar el compromís del Port de Tarragona amb l'accessibilitat. L'última obra que han fet, la rehabilitació del passeig marítim que permet connectar la ciutat de Tarragona amb el mar, doncs s'han fet amb criteris d'accessibilitat, per tal que les persones que tenen dificultats visuals doncs també puguin entrar amb tota normalitat. Hi hauran 5 milions i mig de butlletes que es vendran a tot l'estat i la gent tindrà la sort de gaudir d'aquest fantàstic rellotge que tarragonins i tarragonines ja fa molts anys que els acompanyen.